Vull començar amb aquesta afirmació rotunda, eh? amb tota la rotunditat institucional que comporta el càrrec de president del Futbol Club Barcelona. El Futbol Club Barcelona no ha realitzat mai cap actuació que tingués com a finalitat o com a intenció a l'alterar la competició a fi d'obtenir una avantatge esportiva a favor. Repeteixo, el Futbol Club Barcelona no ha realitzat mai cap actuació, tinc el ple convenciment que no hem realitzat mai cap actuació que tingués com a finalitat o intenció l'altar la competició a fi d'obtenir una avantatge esportiva. I aquí vull assenyalar el president de la Lliga de Futbol Professional. Ha tingut una actuació irresponsable, l'està tenint irresponsable, poc prudent i d'una manca de professionalitat evident. Jo demanaria un cop més al president de la Lliga de Futbol Professional que aturés aquesta incontinència verbal i que es deixés d'alimentar doncs, aquesta, aquesta polèmica perquè no fa cap favor a la institució que representa. Està denigrant la competició i, a més a més, és que està validant una hipòtesi que és falsa ha arribat a dir que no existien els informes, que no existia documentació, que el club havia negat que existia documentació. Un club que ha anat per lliure, ha comparegut com a acusació particular i un club que eh, diu que se sent perjudicat esportivament. Aquest club és el Real Madrid el que ha comparegut. Un club que tots sabeu que ha estat afavorit per a decisions arbitrals històricament i en l'actualitat per raons que sigui, però ha estat, i ho sabem tots, eh, afavorit per les decisions arbitrals. Un club que s'ha considerat a l'equip del règim, que històricament ha estat considerat a l'equip del règim de torn. Per què? Per la seva proximitat al poder polític, al poder econòmic, al poder esportiu. Home, crec que val la pena recordar que durant set dècades, la majoria dels presidents dels comitès d'àrbitres amb les seves diferents denominacions han estat gairebé de forma ininterrompida, ininterrompuda, no o ex-socis del Real Madrid, o ex-jugadors del Real Madrid, o ex-directius. Durant 70 anys, els qui han designat les persones que havien d'impartir justícia en el terreny de joc, durant 70 anys, han estat, ja els dic, o bé eh, exsocis, o bé exjugadors, o bé exdirectius, i alguns cops, tota la vegada, del Real Madrid. Clar, que aquest club es personi i, i alegui que se sent perjudicat esportivament en el període millor de la història del Futbol Club Barcelona, Home, em sembla un exercici de cinisme sense precedents. Els vol mires estan tots aquí, els 629 i, i els 43 CDs. El contingut és un contingut tècnic arbitral, bàsicament. Eh? Jo crec que, que això, evidentment, doncs, serà portat a la causa i allà doncs, el, el jutge determinarà l'ús que es fan d'aquests informes la qualitat d'aquests informes, la importància d'aquests informes, per què està, havien d'haver fets per persones que tinguessin una trajectòria dins d'aquest àmbit, l'àmbit tècnic arbitral. I, i miri, a títol d'exemple, jo li diré, eh, observacions tècniques, eh, perfil tècnic arbitral, partidos arbitrados al FC Barcelona, partidos arbitrados temporada actual, eh, estem parlant d'informes des del 14 al 18. Aquí parla de el 20 del sí, el 20 del, del, del 4 del 2015, quadro de partits arbitrados en la temporada 2013-2014. També s'acompanyen amb, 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 43 CDs, que també hem visualitzat a, a, a alguns, i, i, home, doncs, fa referència, veus una jugada, la aturen, eh, aleshores opina si és penal, si no és penal, també és interessant esportivament el fet que et parlen de les característiques dels àrbitres que arbitraven en aquell moment, de si era un àrbitre que tenia facilitat a l'hora de treure targetes, que si se li agradava que el tractessin de vostè o de tu. És a dir, són, són informes precisos, molt precisos, en quant al que és eh, a un assessorament tècnic i, i arbitral. Jo també animaria a tots aquests doncs, que, que parlen amb molta frivolitat i amb molta, molta lleugeresa de que això doncs, havia estat doncs, compra d'àrbitres o influència d'àrbitres, que em diguin eh, el gol, la jugada, el, el partit, l'acció sospitosa de favoritisme arbitral que s'hagi fet per raó de què hem pagat aquest assessorament tècnic arbitral. No podrán decir porque no se ha producido.